Soc Carmesina Pons, tinc 26 anys i soc gestora cultural i músic. Vaig començar al Conservatori de Tortosa als 9 anys, estudiant viola amb David Mateu, i després, als 15 anys, vaig començar a aprendre la tècnica vocal amb la Mercè Baiget, i després, als 18, va ser aquell punt que decideixes què vols ser de gran i vaig decidir professionalitzar-me accedint a l'ESMUC, especialitzar-me també en pedagogia musical. Un cop a l'ESMUC, de cop te trobes en un ambient artístic molt potent, perquè és tota la gent que dels conservatoris ha decidit apostar moltes hores, molt de temps i molta energia, de cop te trobes amb molta gent que està en aquest fluir i comences a crear projectes, a idear. No mos enganyem, les estones de bar funcionen molt bé per dir jo vull fer aquest projecte, doncs jo també, vinga, mos unim les forces. En el meu cas m'ha anat molt bé perquè durant l'ESMUC vaig conèixer personetes molt boniques que després, un cop acaba l'ESMUC, ha sigut amb les que he fet projectes, que ara mateix són els que estic duent a terme. Els meus instruments són, com ja he dit, la viola i la veu, i ara mateix estic cantant en un grup de couplet català, que és el cabaret que es feia a principis de segle XX a Barcelona, als petits teatres. Se diu Mus, i som 3 en escena, jo com a cantant, en Marçal com a violinista i el Dani com a pianista, i després tenim fora de l'escenari la Júlia Vincent, que és la directora escènica. Jo he fugit allà a Tortosa, un poblet de mala mort, i he vingut a Barcelona a provar si m'hi faig jocs. Jo diré que soc ingresa a l'Infojocs i el meu saber va ser executiva júnior d'una empresa d'internet. I aquest projecte va d'una tortosina que va a Barcelona prenent tota la seva maleta de somnis, il·lusions, de tot el que pot aportar-li la capital catalana. I un cop arriba allà se troben tots els entrebancs, en precarietat immobiliària, en una precarietat laboral, en tinders i amors d'una nit que no li plenen, i en tot això acaba donant-se que ella ha renunciat a les seues arrels per un somni que realment no existia, i hi ha un empoderament final en el que, d'alguna manera també és el que jo he viscut i el que vivim molta gent de les Terres de l'Ebre, de que volem, realment som d'aquí baix i que realment això és un afegit molt fort que tenim i que realment les nostres arrels són molt potents. I això és en Mus, i després estic tocant la viola en un quartet que es diu Billows. És un projecte bastant ambiciós on toquem música, actualitzem una mica la idea del quartet de corda clàssic, adoptant nou repertori que ara mateix podries trobar a una discoteca o de festa, i portant-la en l'àmbit del directe, de manera que tu com a espectador no només t'identifiques amb la música que t'agrada, en la que estàs habituat a escoltar en el teu imaginari, sinó que també estàs escoltant-la en directe, en instruments que els tens una mica allunyats per el tipus d'estrat social al que se'ls ha ficat, perquè realment al final és música i la música se transmet en qualsevol instrument. I res, Billows i Mus, aquí estic ficada. Habitualment s'associa que la cultura és un bé no essencial en el sentit de que tu ja estàs menjat, ja estàs vestit i és el principal. Però en el meu cas jo crec fermament en la cultura com un vehicle de transformació social, és a dir, un element de generar comunitat, cohesió, de sentiment identitari i de pertinença d'allò que és teu i del que te sents teu. I per tant és molt important dintre dels meus projectes i dintre també de la meva activitat laboral a l'Ajuntament d'Alella com a directora de Can Lleonart, és això, utilitzar la cultura com un mitjà social, un mitjà que genere processos dintre de les persones, que es coneguen, que sigui l'excusa per alimentar l'ànima, però també per alimentar l'entorn. Quan vaig, acabar l'ESMUC, em vaig especialitzar en pedagogia i tot això, jo crec molt en que s'han de citar molt els teus referents. I en aquest cas el meu referent aquí a Tortosa era Joan Vidal, que va ser el que em va fer descobrir el món de la pedagogia. I un cop en el món pedagògic, en escoles de música, en projectes de música i comunitat, me'n vaig adonar que el que més m'agradava era organitzar-los. Estar allà pensant que no faltés cap detall, què realment puc aportar culturalment i socialment a aquelles persones, quina és la meva missió com a persona que està davant d'un grup, si és més el de dirigir o és el d'escoltar i recollir totes les impressions de tothom, una mica aquest punt de reflexió, i em vaig adonar que el que realment havia de fer era gestió cultural, que era el que m'agradava. I llavors,
Després d'haver fet el màster en gestió cultural, vaig presentar-me les oposicions a l'Ajuntament d'Alella i ara mateix estic dirigint Can Lleonard, que és un dels equipaments culturals de referència a la comarca del Maresme i el Barcelonès. I bé, estic molt contenta perquè realment, com a equipament cultural, te n'adones de la importància que té la cultura en l'articulació d'un municipi, la funcionalitat que té a nivell d'oci, de festa, però també a nivell d'aportar singularitat, d'aportar un valor afegit a aquell municipi perquè dona valor als artistes locals, perquè dona valor a tots els trets identitaris que al final el caracteritzen. Com a artista i com a gestora cultural, ara mateix crec que Tortosa està començant a bullir realment un teixit en les que les persones que hem après aquí, hem anat a fora a acabar de desenvolupar la nostra activitat, diguéssim, acadèmica, tornem aquí a revertir i a portar al municipi. Encara fa falta recorregut, però es nota que hi ha molta emprenedoria, que hi ha molta gent amb molts projectes molt interessants i que realment s'està començant a visibilitzar totes les artistes que realment tenen molt a portar al territori, totes les persones que estan darrere les càmeres, que estan fent una feinada brutal per a comunicar, per a estar presents al territori i que no ho hagi de fer ningú de fora, perquè nosaltres mateixes som capaces de fer-ho. I tot i que encara queda molt, hi ha com una esperança juvenil molt poderosa i que realment espero que vagi molt lluny.